Oli, bon dia. Ai, m'encanten els dimarts perquè entre tard i no sabeu el que a mi m'agrada entrar tard. A les 8, a les 8 bé, no? Perquè, bueno, pots entrar a les 8 i eixir molt tard. Però jo és alçar-me tranquil·lament, prendre'm el cafè net i tot això. I bueno, total, que vaig a fer-vos una unboxing d'una cosa que m'ha plegat que ja me figure el que és, ja sé el que és, però vaig a obrir-lo amb vosaltres. Calla, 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 que n'hi ha més d'un llibre. Què dius? Jo m'esperava només un. A veure. Uh, sí està. M'ha plegat el llibre En defensa de València, d'acord? De Ricard Julià Peris. Toponímia i dominació nacional. Té pinta de ser molt interessant, pareix breu, o sigui que deu ser un assaig. I això, res, me llegiré quan tinc l'oportunitat perquè tinc els d'Alfons, el de no sé qui, el de... tinc una pila de llibres. A veure si ara aquest estiu me'ls acabe i vaig comentant-los i això. Però sí, però és que han aplegat més coses. Calla. De Pau Alabachos. Versos a la vietnamita, antologia incompleta de la poesia catalana antifranquista. Xica. Bueno. Té bona pinta, té bona pinta. I inclou un CD. Bé. Res, també li pegaré una miraeta i a veure què tal. Són de l'editorial Rebel, d'acord? Que és una editorial que acaba d'eixir. Podeu pegar-li una miraeta al seu perfil. O sigui que res, que si vos interessa, ahí la teniu. I res, moltes gràcies i en poder ja vos en faré 5 cèntims. Au, cacau.